perquè la situació, tot i que fa molts anys que s'ha treballat activament per promocionar i per normalitzar la llengua catalana, la situació té unes inèrcies de fons i també té unes accions, unes polítiques en contra de la llengua molt grans, que implica que sigui la societat civil qui també hagi de treballar per donar resposta a situacions que s'han creat, l'última en el cas del Ministerbert, i també per fer accions i campanyes per situar la llengua al nivell que nosaltres pensem que correspon. El paper de la societat civil sempre ha estat molt important i sempre ha estat molt implicat en promoure i defensar la llengua catalana. És una tasca que no volem que quedi només en mans de l'administració, perquè la llengua és part central de la societat catalana, és un eix que vertebrador, és una política que és un element que defineix molt la cultura. I per tant, això no només pot quedar en mans de l'administració pública, i des de la societat, a més, podem fer una feina que l'administració no fa, en molts casos, i també podem fer que l'administració sigui ambiciosa i vagi més enllà o no es vegi molt afectada per pressions que constantment arriben de fora de Catalunya, sobretot de Madrid.